Els enzims, reacció enzimàtica i inhibició. A l'interior de les nostres cèl·lules es produeixen constantment reaccions químiques que modifiquen determinades substàncies per a poder obtindre els nutrients i l'energia que requereixen perquè es puguen produir tots els processos fisiològics al nostre cos. El conjunt de totes aquestes reaccions químiques constitueixen el nostre metabolisme i aquestes reaccions estan regulades per unes molècules anomenades enzims. Els enzims són unes proteïnes globulars amb una característica que els fa especials respecte a la resta de les proteïnes. Presenten activitat catalítica. Aquesta capacitat de catàlisi fa possible que reaccions bioquímiques que normalment ocorrien en hores es produïsquen en un obrir i tancar d'ulls. Com ho fan? Disminueixen l'energia d'activació, que és l'energia que necessita un sistema abans de poder iniciar un determinat procés, i augmenten d'aquesta forma la velocitat de reacció sense que l'enzim patisca cap modificació. La importància dels enzims és tan gran que sense la seva presència ni tu ni jo estaríem vius en aquests moments i la vida, tal com la coneguem, no existiria. Com havíem dit, els enzims actuen com a biocatalitzadors i, al igual que totes aquestes substàncies, acceleren les reaccions químiques, modifiquen l'estat d'equilibri i no es consumeixen ni s'alteren durant la reacció. Per altra banda, els enzims tenen una sèrie de característiques que són específiques d'aquestes substàncies i que no són comunes a tots els catalitzadors, com per exemple especificitat de substrat i de reacció, pes molecular molt elevat i una activitat abundant. Alguns enzims com l'ADN polimerasa, durant el procés de replicació, poden transformar 1000 molècules de substrat per segon. Els enzims són molt sensibles. Encara que poden arribar a ser eficaços a baixes temperatures, necessiten unes condicions determinades per a poder comportar-se com a tals. Se sap que a altes temperatures les reaccions químiques es produiran a major velocitat a l'augmentar la motilitat molecular. Tots els enzims presenten un rang de temperatura i de pH en els quals la seva activitat és màxima, però si els valors d'aquests paràmetres augmenten o disminueixen notablement, els enzims es desnaturalitzen i deixen de funcionar com a conseqüència de la pèrdua de l'estructura quaternària, terciària o secundària de la proteïna. Ara bé, els enzims són molècules de naturalesa molt variada. Com havien dit, els enzims són proteïnes, però moltes vegades algunes d'aquestes proteïnes no funcionen per elles mateixa i necessiten unir-se a altres molècules per a poder funcionar. La part proteica de l'enzim s'anomena apoenzim i és inactiu. Per a poder activar-se, l'apoenzim s'uneix al cofactor, la part no proteica de l'enzim que pot ser orgànica o inorgànica. Si la unió entre la part proteica i la no proteica és molt forta, aquesta última rebrà el nom de grup prostètic. D'aquesta manera, la molècula que resulta de la unió de l'apoenzim al cofactor o al grup prostètic es denomina holoenzim, que és l'enzim actiu. Els enzims tenen una regió en la seva molècula anomenada centre actiu, al qual s'uneix el substrat, la substància sobre la qual va actuar i transformar en una altra molècula diferent, el producte. Com ocorre aquesta reacció? Primer, l'enzim s'uneix al o als substrats gràcies als radicals lliures d'alguns aminoàcids per mitjà d'enllaços febles formant així el complex enzim-substrat. Seguidament, es generen enllaços més forts i el substrat es modifica formant-se un altre complex, el complex enzim-producte, per a que finalment se separen els dos elements alliberant-se per una banda el producte i per l'altra l'enzim intacte preparat per a catalitzar una altra reacció. Existeixen dos models sobre la forma en la que els substrats s'uneixen al centre actiu de l'enzim, el model de Clau-Pain estàtic i el model d'acoblament induït, dinàmic. El model de Clau-Pain va ser suggerit per Emil Fischa l'any 1894. Segons Fischa, l'estructura del substrat i la del centre actiu són complementàries i s'uneixen com si d'una clau i un pany es tractara.
No obstant això, aquest model no és universal per a totes les unions. Anys més tard, en el 1958, Daniel Koshland suggereix un altre model diferent al de la clau i el pany, el model d'acoblament induït. En aquest cas, el substrat modifica l'enzim perquè puga produir-se la seva unió induint un canvi conformacional en el centre actiu de l'enzim, que provoca finalment l'acoblament perfecte. Existeixen unes molècules específiques que s'uneixen als enzims disminuint parcial o totalment la seva activitat. Aquests elements són els inhibidors i es classifiquen en dos tipus principals segons la forma en la que actuen. Irreversibles, si l'inhibidor s'uneix fortament a l'enzim disminuint, modificant o bloquejant el seu centre actiu perquè l'enzim ja no torni a ser funcional mai més. O reversible, si el complex enzim inhibidor pot dissociar-se i l'enzim pot recuperar la seva funcionalitat. Els inhibidors reversibles es distingeixen en tres tipus: els competitius, els no competitius i els acompetitius. Els inhibidors competitius, tal com el seu nom indica, van a competir amb el substrat per a unir-se al centre actiu. En el cas de la inhibició no competitiva, els inhibidors no s'uneixen al centre actiu de l'enzim, sinó que s'adhereixen a un lloc diferent que provoca una modificació de la forma de l'enzim i eviten que el substrat, que sí que s'uneix al centre actiu, reaccioni. Per últim, en la inhibició acompetitiva, l'inhibidor s'uneix a un lloc diferent al centre actiu una vegada format el complex enzim-substrat. Tots aquests tipus de reaccions ocorren a l'interior dels nostres cossos, intervenint en processos fisiològics com la degradació de les molècules complexes en altres més senzilles, el manteniment de la còrnia o en l'eliminació de toxines de la sang.